soc Víctor Borràs i em presento a l'alcaldia de Tavernes. Tenim un equip per treballar amb força, ganes i il·lusió. Anem a canviar Tavernes. Hola, soc José Luis Palomares Peñalba. Víctor és la persona que millor entén la política del nostre poble. Ho ha demostrat. Per aquesta raó, necessitem que siga el nou alcalde de Tavernes. Soc Jordi Grau. Jo estic amb Víctor. El millor futur, el millor present, el millor alcalde. Durant els darrers 4 anys, Tavernes ha experimentat una gran millora econòmica gràcies al treball, esforç i dedicació del regidor d'Economia i Hisenda, Víctor Borràs. És l'hora de tornar a confiar en ell. És l'hora del PSPB de Tavernes. És l'hora de Víctor Borràs. Les coses poden canviar a Tavernes el 24 de maig. Depèn de tu.